Jo no sé el que passarà d'aquí 2 anys, d'aquí 3, d'aquí 10, d'aquí 20, d'aquí 5, però ara per ara hi ha una llei, s'ha de complir. Però s'ha d'aconseguir, no. O sigui, si voleu canviar... No, no, escolta'm una cosa... Sí. Quantes lleis està incomplint el govern espanyol amb l'Estatut de Catalunya? Bueno, això és una opinió teva. Però, no, és una llei. Si vosaltres, vosaltres voleu seguir un camí, o sigui, el que heu de seguir un camí de consens, d'explicar a la gent la veritat. O sigui, jo seria el primer que a mi m'has dit, hòstia, mira, Catalunya... Ja ho diem, ja ho diem, que la llei, no? El que diu. No ho dieu, que s'ha de complir la llei. O sigui, dieu mitges veritats. O sigui, creieu mantres, feu servir... Mira, som els primers que ens volen carregar aquesta llei. Escolta'm el que tu diré, o sigui, feu servir doctrines nazis. O sigui, hòstia, José Antonio, tio. El tema, o sigui, feu servir sistemes... Nazis eren els que estaven abans. Sí, home, sí, de sistemes, o sigui, d'enginyeria social. Nazis eren amics del Fraga i tots aquests, no? No, home, jo no em faig...